El 2018 es compleixen 25 anys de la declaració de Menorca com a reserva de biosfera per part de la UNESCO. Amb un pressupost de més de 2 milions d'euros, la Fundació Foment del Turisme inclou en el seu pla d'actuació 40 objectius. Entre les prioritats, allargar la temporada i incrementar les connexions aèries. Que durant l'hivern hi hagi connexions com a mínim amb Alemanya, França, l'Anglaterra l'hem aconseguida mantenir, però no només mantenir el que hi ha, sinó augmentar-ho. Perquè el que és evident és que per part del sector d'allotjament s'està fent un esforç important per tenir places durant l'hivern. El pressupost no inclou l'aportació anual de 300.000 euros per part de l'Agència de Turisme de Balears. L'any que ve es farà efectiva la transferència de la competència de promoció turística. Ara per ara, per tant, són uns pressupostos provisionals, però ja s'ha decidit invertir-ne una part en contractació de personal. Se cobreixen dues vacants de tècnics que tenim i després el gerent de la fundació, la persona que està nomenada, està en excedència i fins ara havia assumit aquesta funció el director insular, però sí que és evident que una vegada tinguin les competències no és possible. La fundació aposta també per actualitzar i homogeneïtzar la imatge de la xarxa d'informació turística. Continuarà la promoció de les oficines d'informació. Allò que es queda es visitant també es extracte que ha rebut, és informació que se li ha donat i nosaltres volem continuar amb aquesta línia. La presència de Menorca a les grans fires es continuarà fent durant el 2018. La intenció és reforçar la marca Reserva de Biosfera i atreure turistes fora de temporada.